Els representants de Solidaritat Catalana per la Independència a l'Alt Penedès van tractar ahir davant la premsa algunes de les qüestions que marquen l'actualitat política. D'una banda, van comentar que s'obre una fase de debat i decisió sobre si la formació es presenta o no a les properes municipals del mes de maig. El coordinador regional de Sí, a la zona Vegueria Penedès, Fèlix Simón, explicava que el proper 17 de febrer faran un acte al Teatre Cal Bolet de Vilafranca per tal de tractar sobre aquest tema. Serà a partir de les 8 del vespre i és obert a la participació de qualsevol persona interessada. En cas que surti un posicionament favorable a presentar-se a les municipals, s'obrirà també un procés de treball per elaborar un programa marc i després poder fer ja propostes més locals. Després, amb el programa ja elaborat a través d'un procés de participació ciutadana, seria el moment de preparar les llistes, en aquest cas a través d'unes primàries. Fèlix Simón remarcava que, en tot cas, la darrera paraula sobre si presentar-se o no la tindrien les executives locals de cada municipi. Si Solidaritat es presenta a Vilafranca, o es presenta a Sant Sadurní, o es presenta a Vilanova, o es presenta a Igualada, o es presenta al Vendrell, al final serà els adherits de cada municipi els que prendran la decisió de si la decisió és favorable o desfavorable. I, per tant, seran ells, en aquest cas l'executiva local del municipi corresponent, qui iniciarà tot el procés, diríem, de creació de proposta i, per tant, del document de treball i també l'inici de la posada en marxa del procés per fer les primàries i per tenir la llista tancada. D'altra banda, i a l'espera d'aquesta decisió sobre les municipals, en la trobada amb la premsa, els representants comarcals de Solidaritat van voler comentar l'actualitat relacionada amb la seva formació a nivell parlamentari. Concretament es referien al recent acord de la Mesa del Parlament que acceptava discutir la proposició de llei que ha presentat Sí sobre la declaració d'independència de Catalunya. Per Simón, aquest passat 8 de febrer era ja un dia històric que obria la porta a que al Parlament es debatessin aquestes qüestions. Poder tramitar la proposició de llei presentada per Solidaritat Catalana per la Independència, que el que planteja és demanar poder tirar endavant la independència de Catalunya. Això vol dir no votar en el ple del Parlament d'una forma inicial, sinó establir un full de ruta que permeti poder establir les relacions internacionals i crear el calendari necessari per poder-ho portar a terme. També vol dir l'oportunitat per obrir un debat a la ciutadania i anar creant aquella majoria social que és imprescindible, que ens ha de portar un dia a que el Parlament pugui fer la declaració unilateral d'independència. Entre altres qüestions, també els penedesencs de Sí van comentar que el proper 20 de febrer han de celebrar el seu Congrés Nacional a Manresa, en què es valoraran totes aquestes qüestions i s'haurien de deixar les bases del programa marc de cara a la possible presència a les municipals.